Bona tarda. Benvinguts i benvingudes a la nostra primera sessió d'aquest nou any 2021, que tot just fa 15 dies hem estrenat i amb el qual iniciem una nova etapa a la sala virtual del Laberinto de Ariadna. Tenim el plaer avui de donar el tret de sortida als nostres actes amb aquest que pertany al cicle de poesia jove. Això farà que escalfem motors en aquesta nova cursa d'obstacles que ens presenta el 2021, plena de fred, de neu i, malauradament, de coronavirus. S'ha dit molt, fins a la sacietat, que són temps dolents per la lírica i per tot allò que tingui un tarannà poètic. Però al Laberinto volem constatar que la poesia, malgrat tot, segueix en plena forma. Potser en aquests moments, més que mai, és quan necessitem mirar més enllà de la nostra adversa i limitada realitat. Per això aquesta tarda parlarem de la poesia d'Adrián Salcedo i de la seva antologia Bastarda, una poesia que se'n surt del cànon convencional, bastarditzada, com ell mateix la defineix, i que és alhora un manifest poètic. La presentació anirà a càrrec d'una col·laboradora i amiga del Laberinto, poeta i coordinadora d'aquest cicle de poesia jove, que és Paula S. Piedad. I ara, endavant, amics, benvinguts. Bé, bona tarda. Primer de tot, volia donar les gràcies al Laberinto Ariadna per donar-nos l'oportunitat als poetes novells de presentar-nos i presentar les nostres creacions en una entitat amb tant de trajecte cultural i literari. I parlo de creacions i no de llibres, perquè l'Adrián Salcedo, el poeta del que parlarem aquesta tarda, crec que és un escriptor que pel tipus de coses que escriu no podem anomenar que només faci poemaris o llibres. L'Adrián va néixer el 1994 a Esplugues de Llobregat, és graduat en Ciències Polítiques per la Universitat Pompeu Fabra, s'ha especialitzat en noves narratives de gènere audiovisual contemporani per la UOC i, a més, el 2019 va fer un postgrau de dramatúrgia en la Fura dels Bous. Va ser finalista al certamen Salvador Iborra el 2018 i va participar al Festival de Poesia Jove de Gandia. A més, és cap de la Poètica Independent d'Avalon, que és un suplement de la revista Poetry Span, i el 2020 va publicar el seu primer poemari, El Kenòbul, any en què també va néixer l'antologia Bastarda i La Tempesta. És un pamflet poètic que ara mateix es pot trobar a la venda també en llibreries. A més, és productor del projecte Lofi Català. I ara, per entrar en matèria, parlarem de l'antologia Bastarda, que és la creació, l'obra, el poemari. Bé, l'antologia Bastarda és una obra que penso que se surt molt de la norma, perquè per començar no és un poemari que trobem en format de paper, és un poemari que el trobem, si es pot parlar de poemari, en format d'Instagram, és un compte d'Instagram. També el títol crec que és sobtant perquè ja, per començar, antologia Bastarda no té un títol com, per exemple, La neu o El naufragi. Es diu antologia i Bastarda. És com dir, per exemple, que una pel·lícula es digui ciència-ficció. O sigui, és una cosa que ja de primeres el títol doncs, xoca molt, no? Per començar, sembla molt evident, però què és una antologia? Una antologia és un substantiu que designa un recull de peces i la paraula bastarda significa degenerar del seu origen. Per tant, una antologia bastarda ha de ser un recull de peces que se surtin de la norma d'alguna cosa. Bé, l'antologia bastarda és aquest compte d'Instagram que, com veiem, el factor visual és molt important. Com veiem, està força influenciada per les avantguardes, però tot i així penso que després de conèixer una miqueta la poètica de l'Adrián, és una miqueta antiavantguardista. Què ens pots dir, Adrián, de l'antologia Bastarda? L'antologia Bastarda és una col·lecció dels poemes més famosos o més coneguts de la poesia catalana actualment i el que he fet és un tractament d'aquests poemes, no? Els he extret el que jo creia que era la part irracional d'aquests poemes i el que jo crec que li aporta la poètica que els manca en els poemes originals. Llavors, he transformat aquestes peces en poesia visual, que era la manera més fàcil que jo tenia per visualitzar
la irracionalitat que amaguen aquests poemes, no? I el que he fet és irracionalitzar-los, tornar-los bojos. El poema és aquesta col·lecció més 2 vídeos que vaig gravar perquè una manera de fer obres ara mateix que porto a terme és afegint-li molta crítica, no? Bé, és cert que això que he fet d'agafar peces i modificar-les ja té molta part de crítica, però a més no volia deixar a la sort la resta de coses que em faltaven per dir i queden dites en aquests 2 vídeos que es poden trobar al centre de cada quadrícula de poemes que hi ha. Ara mateix hi ha una gran tendència en la poesia pel jo. Inclús crec que en el meu llibre Afàsia, que també ha estat presentat aquí al Labirinto, el jo està molt present perquè penso que hi ha una tendència cap al narcisisme molt gran en els temps que corren, diguéssim, no a nivell només poètic, sinó a nivell social. I, de fet, crec que l'Instagram com a xarxa social fomenta i alimenta molt aquest narcisisme. Al final, l'Instagram està concebut més bé per exposar-se al món, no? I la majoria de comptes d'Instagram són de persones que mostren la seva vida. Llavors, a mi el que em sobta de l'antologia bastarda és que costa molt trobar el teu nom aquí. És com que utilitzes un format, diguéssim, narcisista, que són les xarxes socials, especialment l'Instagram, que és, diguéssim, de les xarxes més potents ara mateix, però alhora és molt difícil trobar el teu nom perquè has com d'entrar en un dels poemes i trobar-ho allà. Llavors és com un gran contrast. Em sembla com una forma de subvertir el mateix format de la xarxa i del que és la tendència actual dels poemaris. És cert que l'obra està continguda en una plataforma social i aquesta plataforma social té la particularitat que exagera moltíssim el jo. I aquesta era la gràcia, no? Una mica posar aquests poemes que ho expressen millor, no? Que expressen tant aquesta idea del jo i que no estan en el seu hàbitat natural, que jo els trasllado en el seu hàbitat que crec que és natural, que és l'Instagram, no? Es acostuma a dir que a la poesia catalana encara no tenim un referent en temes de plataforma social, no tenim un compte d'aquests tipus Redri o tipus Cavaliere, no? El que passa amb la poesia catalana és que sí que els tenim, però estan als llibres. Els tenim publicant llibres. Aleshores, té doble gràcia, no? Haver-los publicat en Instagram, que és en el lloc on crec que haurien d'estar. Jo crec que el primer poema que surt a l'antologia bastarda, que diu «Tots em miren, a mi, que fa estona que visc amargament. Parlen, jo no parlo». Quan vaig llegir aquest vers, el que em va sobtar va ser com... és que és explícitament el que passa a l'antologia bastarda. Qui parla són els altres, realment. Ets tu com a poeta o tu com a jo líric dins de l'obra, estàs com per darrere, fent un treball de bastardització. Llavors és com que ja de primeres aquest primer poema, diguéssim, està com fent una declaració d'intencions. Per què penses que a la poesia catalana hi ha tanta tendència a publicar en llibre i no en format digital? Perquè si ens fixem en com és la poesia castellana ara mateix, que és molt potent el tema de penjar poemes a l'Instagram, això no es veu a la poesia catalana. El que passa és que aquí hem de protegir d'alguna manera la poesia, no? En el sentit que no tenim unes estructures polítiques que permetin protegir la cultura o impulsar-la, no? Que seria l'altra banda de la qüestió. No només protegir-la, sinó impulsar-la. Llavors, què passa? Que amb Instagram és molt complicat que es produeixin diners. Amb el llibre sí que hi ha uns diners, tant per temes de distribució, per temes de producció, encara que no siguin tots els que hi haurien, però hi ha diners, no? I jo crec que aquest és el primer motiu, el primer i el més important, de per què a Catalunya no s'ha explotat el tema dels comptes d'Instagram. Perquè no dona diners, no? I tampoc no passa el fenomen aquest de la publicitat per Instagram. No tenim grans exemples d'influencers catalans que rebin uns diners per publicitat, no? Sí, això és cert. Hi ha una primacia del llibre, també per altres motius, no? Perquè a Catalunya hi ha una manera molt clara ara mateix de fer cultura i de fer literatura, no? I tot el que significaria a sortir d'aquests límits imposats ara mateix i d'aquests criteris comercials t'obliga a agafar coses d'altres disciplines. Doncs precisament tu ets un artista, i dic artista perquè em costa molt pensar en tu com poeta
crec que travesses els marges del gènere del que entenem per poesia. Ja mateix amb l'antologia bastarda, que crec que és una proposta brillant, més que res perquè, o sigui, els poemes de l'antologia bastarda no són teus, són d'altres poetes. L'acte poètic en si de l'antologia bastarda per part teva és que els has agafat i has fet una bastardització, que d'això també m'agradaria parlar, perquè és molt interessant. Hem de ser conscients que el contingut real de l'antologia són les bastarditzacions i els poemes originals són com un annex, no? Realment. Em va fer molta gràcia perquè, clar, si analitzem cronològicament, primer fas com una declaració d'intencions, en plan, parlen la resta de poetes i jo estic al darrere. Al segon ens trobem amb aquest poema que és com una mena de burla, no? En plan, si vols fer un poema, pots començar així, es continua d'aquesta manera i finalment s'acaba d'aquesta manera. Clar, em fa molta gràcia perquè el que tens a dalt de l'antologia bastarda diu coses que abans eren poesia però ara sí que ho són. És com una burla, no?, cap als poemes que venen a continuació. És com, bé, més o menys aquests que hi ha aquí continuen aquesta línia textual. Clar, tu penses que tots els poemes de l'antologia bastarda, que són d'altres poetes, segueixen aquestes instruccions, diguéssim, que has posat aquí? Jo crec que sí. És un esquema molt clar que acostuma a servir amb totes les obres que anem llegint, no? I sí, aquesta forma d'escriure és només una via particular catalana del viatge de l'heroi, no? Aquí no ens trobem amb un conflicte. Normalment és un record i al final no guanyes res, simplement reveles una cosa, no? Sempre hi ha la revelació final. Estem acostumats a veure, més que happy ends, són revelacions. Coses que aprens o que et serveixen per estar més ordenat o ser millor persona o alguna cosa així. I penses que això és una línia estètica potser, catalana només? Sí que hi ha una influència internacional, evidentment, de la poesia americana. I a Espanya es veuen en els poetes de l'experiència, no? Que el tema de la revelació, sobretot. I penses que els poetes joves d'avui dia que estem publicant estem trencant això? O continuem amb la mateixa línia d'aquest estil? És una molt bona pregunta, la veritat. Perquè hi ha que sí i hi ha que no. La Chantal Poch, per exemple, no fa servir aquest esquema. El Joan Deusa, evidentment, tampoc. Tampoc. Hi ha altres, no? El Xavi Mascravioto tampoc ho acostuma a fer. O sigui, no ha de ser dolent, no? Servir-nos a l'esquema aquest, la tríada aquesta de... Sí, no sé, és tan fàcil com no posar la frase que et ve al cap, no posar-la i posar qualsevol altra cosa. I llavors, a veure cap on et porta. És un gest super senzill, però estàs escrivint un poema i dius, vale, ara hauria de posar això. I si no ho poso, perquè tu tens o sigui, no tu en concret, sinó ho tens molt interioritzat, el tema de comunicar i construir el poema per comunicar una idea. I què passa si no ens concentrem en narrar, no? Què passa si no ens concentrem en fer que el poema sigui comunicatiu? No és hermetisme, el que jo... Per exemple, Juana Dolores és suposadament hermètica, però és supercomunicativa. O sigui, utilitza uns símbols o sigui, que tu pots identificar molt bé i saps quins són els seus significats. I pots identificar trames i subtrames. El que jo dic és, tenim unes pautes de comunicació molt ben interioritzades, no? I si, per exemple, utilitzem símbols que no tocarien en això que estem escrivint, no? Si, per exemple, la Juana no hagués utilitzat alguns dels símbols que fa servir ella, temes industrials o temes sexuals, i hagués posat uns altres, no? Per referir-se a la bellesa també, o per referir-se a la sexualitat, o per referir-se a la indústria. Creus que la bastardització que has fet del poema de la Juana Dolores... En el seu en concret és super senzill, però és super divertit. Llavors, aquesta és la bastardització de la Juana, que són 2 versos, perquè en el seu llibret ella té diverses pàgines, que és només uns quants versos, i bàsicament el que he fet és això, és tatxar-li la paraula bastard. És ben clar que comunicativament li serveix molt aquesta paraula aquí, no? Però i si no la poses? O sigui, i si haguessis utilitzat una altra? No, és una mica tallar les corretges de transmissió de l'storytelling. Què entens tu per bastarditzar un poema?
jo el que he fet és tallar-los el cap i crec que és aquesta la millor definició de descomunicar-los. Hi ha un que m'agrada moltíssim i que és super senzill, que és el de la Míriam Cano, en el seu Vermell de Rússia. Hi ha 2 poemes, dona la casualitat que van molt semblant, no? Tenen un final super semblant. La revelació és el tu. I llavors em va semblar una mentida molt grossa, no? Normalment quan els poetes utilitzem el tu o els altres o qualsevol persona qualsevol conjugació, estem parlant de nosaltres igualment. O sigui, estem fent servir el jo a través del tu. Val? I es nota moltíssim. Al final estàs parlant de tu. Per què penses això, que no existeix el tu en els poemes? Quan algú publica un tuit en plan a ver si entendéis, no? Es refereixen a un vosaltres que no existeix, que no existirà mai, no? A qui t'hi refereixes? No? I és una figura que es crea que no existeix perquè segurament li han vist comentar a una persona, no? El mundo, no? I ho fan no per parlar d'això que han llegit, sinó per mostrar les seves idees pròpies sobre això que han llegit. Això sí que és veritat. Llavors és una altra manera de parlar del jo. Crees una figura que no existeix per parlar del jo. I és el mateix que passa amb el tu que hem llegit de la Míriam o amb qualsevol altre. I em va semblar tan mentida en aquest cas, tan explícit, que vaig fer això. Sí, això em va fer molta gràcia. El que m'agrada de la bastardització del poema de la Míriam Cano és que entra molt el factor del joc i del fer, bueno, no sé, a mi em va fer riure això perquè de vegades ens prenem la poesia o la literatura com una cosa super sèria, com una cosa molt dramàtica i no deixem lloc a fer bromes o a jugar. I em va semblar molt graciós que posessis el jo en gran, com si fos molt dramàtic, a més que el jo aquest està fet a partir de la paraula mentida. Això. Bueno, mentida, mentiders, tot tipus de conjugació de mentida. Llavors podríem dir que la poesia és un gènere narcisista, purament. No, la poesia no, però sí que ara mateix la vivim de forma molt narcisista. No? Estic d'acord. Recordo una vegada que vaig anar a la presentació del Paul Wask, del Tanta Gana, i ell explicava, una mica explicant el llibre, que havia matat el jo. I jo vaig pensar, no, has utilitzat altres conjugacions. No has matat el jo. No. Llavors hi havia aquest del David Caño que també explota una mica la mateixa Aquest és molt divertit, sí. Que el que fa és un poema discutible, és un poema discutible. Llavors és molt senzill. Un dia vaig veure un nen quasi mort, estirat a terra enmig de l'asfalt. Estava perdut. On eren els seus pares? Aquell nen era jo. És una mica un argument de pel·lícula, no? Argument de pel·lícula de nen orfe. Llavors el que vaig fer és bàsicament oposar el nen i ell, i oposar el tu, no? El nen i el tu. Una mica per fer el mateix joc que he fet amb la Míriam, però una mica més creatiu. No he partit de zero. He agafat aquello de lo que pecava el poema original, pues ho he mostrat. Ai, aquest de la Nahual no estic d'acord, aquest m'agrada moltíssim, ja t'ho vaig dir. Bé, però és un poema infantil, és molt infantil. És el que vam comentar. Si tu, per exemple, penses en fer un poema sobre tatuatges, què és el primer que et ve al cap per fer? Pues el que ha fet la El que vaig dir, no? Dolor? Un mapa, dolor, cicatrius. Sí. I és el que fa ella, no? I és el que he dit abans. Què passaria si renunciéssim a aquest nucli comunicatiu? La conclusió és bàsicament que a Catalunya s'ha renunciat a criticar el contingut de la poesia. No? I això és un debat que es confon molt, perquè el contingut també pot ser tècnica. No només la forma, no només l'estil és tècnica.
el contingut també, no? I es renuncia molt a criticar el contingut. Jo me'n recordo, no sé quin article va ser, no sé si va ser a La Lectora o no sé en quin lloc va ser, que es va criticar a L'Enveja, de Marina Porres, em sembla que es diu, i es va criticar el contingut, de forma velada. I ella, l'autora, es va queixar, va dir m'estàs criticant el contingut, no? Sembla que m'estiguis criticant la forma, però en realitat m'estàs criticant el contingut. I jo vaig pensar, i què? També hauria de valer, no? I no es fa. Sobretot a les ressenyes es nota molt, que no es comenten coses i el contingut només s'explica, es descriu, però no es critica. Llavors, vaig pensar, de quina manera puc... Perquè el poema de l'Anna Gual es diu Teoria del caos. I de quina manera puc parlar del caos sense que em vingui al cap la idea adolescent del caos, de les ferides i aquestes merdes, no? El caos no és dins la realitat, no calen esforços. No t'esforcis, no hi és dins almenys de la teva. No pateixis, no t'hi esforcis. No, la veritat que és una forma de pensar la poesia d'una forma bastant diferent del que fem ara actualment els poetes. La veritat que és un exercici perquè et vinguin al cap nous imatges poètiques i, uau, no sé, és que de veritat cada peça de l'antologia bastarda em sembla digna d'anàlisi. Crec que la que més m'agrada és la de Joan Margarit. És aquest poema tan famós d'Estimar és un lloc, no? Que utilitza la metàfora del tren en marxa. I que jo vaig pensar, vaig a fer un quadre. No? Vaig a disposar gràficament tots els conceptes del poema. No? I tenim el cementiri amb el cant dels ocells, tenim el paisatge, que està proper al no paisatge que és l'estima, no? L'únic concepte no material que es menciona al poema, que és l'estima. I tenim la metàfora del tren en marxa, l'objectiu del tren en marxa, que és la cambra de la noia o del noi que menciona Margarit. Tenim també un número de personatges dins el poema, que és la vinya, l'estrada buida i els músics. I per allà tenim també un terrat llunyà per on es veu la cambra on va el tren. M'encanta perquè és com pintar un quadre, això. Agafes els elements del poema i és com si pintessis un quadre. Hagués sigut molt més ric, si ho hagués fet així el Margarit. Potser no li haguessin donat al Cervantes, això sí. I llavors té una segona bastardització, que és el suïcidi a l'R1, que la millor manera de bastarditzar o d'irracionalitzar la metàfora del tren en marxa, que és amb un suïcidi. Si us fixeu, la Paula em va dir que no es notava gaire, i això és una crítica, em sembla bé. Sí, ho sento, a mi no em ve al cap una persona a les vies una mica fregida. No passa res, no caurà res per criticar obres conegudes, utilitzen imatges o continguts que no van enlloc. No es farà malbé res, no? Al contrari, t'obligarà a tu com a editor a buscar coses més bones. Com veieu, l'Adrián porta una tendència literària molt innovadora, o almenys a mi m'ho sembla, i convido a tothom a que llegeixi l'antologia bastarda. Ara, de fet, crec que has portat una bastardització d'un poema teu fet pel Cesc Alemany, pot ser? Perquè ella es queixava d'aquesta constant sensualització o sexualització de la dona a través de la ciutat. Es diu Los Ángeles, Mallorca. Cesc Alemany és un altre dels autors joves que fa una obra bastant respectable. Àngel de nit. Tens l'esguard al cel lívid, que gesta, l'huracà i els carrerons s'irisen, crispats com un extravagant. Canvia l'actitud de les estàtues, l'actitud dels transeünts. Complaença menys que desolació. I els cobradors s'intriguen si giraràs l'aixordador carrer sols per veure't. La mà fastuosa. Que ets la seva fascinació, el fistó se't veu. Motels, sous, assassinats, follia. El teu gest de solitud. Els és incomprensible, diuen. Si tota la ciutat ets tu. Els fantasmes no te'ls saben veure. Oh, tobles, alevantí, fugitius, policia, oracles laterals a l'autovia. La teva eternitat és plaer combustible. Inflamació de magatzems de perruques sintètiques. Sensuals incendis als turons de la vila. Piròmans vagabundejant diumenge encara a la mitjanit. Però el dolor mai no el sabem. I si
I si jo ara m'endinsàs als teus suburbis, mai no et sabria el dolor. I sempre t'he estimat. L'Adrián, a part de l'antologia bastarda, té un altre poemari que es diu El Canòbul, que crec que també és una proposta molt heavy i bastant més complexa, potser. Sí. És un poema de 113 versos enregistrats a una base de dades i replicats 5 vegades. I llavors el que he fet és agafar aquests 113 versos i els he canviat l'ordre per fer 4 poemes més amb els mateixos versos. Em recorda una mica Oulipo. És tècnica Oulipo, sí. A veure, jo, més que una pregunta, volia comentar alguna cosa. M'ha semblat interessantíssim. Crec que és una eina aquesta de la bastardització molt interessant, tant per l'anàlisi i la crítica com per la creació. Té les dues vessants. Em sembla molt interessant. Jo no ho coneixia, coneixia alguns experiments, però aquesta sistematització no és la primera vegada que ho veig. M'ha semblat també molt interessant aquella primera estructuració del poema que habitualment es fa. Ho tenia en el cap, però així està molt més clar, no? És evident que ho fem la majoria. Seguim aquest esquema.